Bon dia a tothom. Volem començar dient que Catalunya sí que es pot votarà a favor d'aquesta moció. Òbviament, estem a favor i estem d'acord en incrementar els recursos del sistema educatiu fins al 6% del PIB, en establir un calendari per a l'execució de les obres de millora dels centres públics, en veure com millorem la prevenció i l'actuació contra els abusos sexuals i el bullying, en elaborar un mapa escolar per preveure les necessitats educatives a 5 i a 10 anys, en ajustar el nombre de línies amb la demanda de les diferents etapes escolars, en baixar ràtios, recuperar la sisena hora, avaluar els projectes pilot que s'estan duent a terme i en recuperar la corresponsabilitat de la Generalitat en el finançament de les escoles bressol. Dit això, tanmateix, volem expressar la nostra preocupació pels darrers comportaments dels socialistes en matèria educativa. Bé, no només en matèria educativa, però és el tema que ens ocupa ara mateix. I ho dic per dues coses. A l'últim ple votarem la moció del Partit Popular sobre els centres escolars concertats. El punt 2 de la moció deia aixina: preservar el Servei d'Educació de Cataluña, creado por la Ley de Educación de Cataluña, sistema mixto formado por centros educativos públicos y privados sostenidos por recursos públicos, garantizando, en todo caso, su estabilidad, vigencia y suficiencia. Doncs bé, malauradament, cal recordar que els membres de la bancada socialista es van abstindre en aquest punt. Senyors i senyores socialistes, no es pot mirar cap a un altre costat quan la situació de l'escola concertada a Catalunya és excepcional a Europa i al món. Tenim el major percentatge d'escoles concertades a nivell europeu, al voltant d'un 40%, i hem normalitzat el pagament de quotes per part de les famílies, quan a més està prohibit per llei. Si alguna cosa perilla en el sistema educatiu català no és precisament l'escola concertada, que per cert, ho saben, però perquè la memòria torne, és una anomalia que es va crear durant la transició com a solució puntual per a fer front a una demanda molt forta. Menys mal que era una solució puntual, perquè ens trobem que si bé el proper curs perillen 55 línies públiques de P3, només 18 de les concertades estan en aquesta situació. Us havia dit que hi havia dues coses que em preocupaven, vaig a per la segona. El segon aspecte que ens preocupa és l'ambigüitat amb la que han jugat el PSOE i Ciutadans pel que fa a la LOMCE. I ho dic perquè el pacte de govern que heu signat preveu la paralització de l'actual llei educativa en els aspectes que encara no estan en vigor, però no menciona expressament la derogació de la llei tal com recollia el seu programa electoral. Sabem que per a derogar una llei, primer s'ha d'aprovar una altra. Però, i això ho saben vostès, millor que jo, que porten anys fent política institucional, és important el que es diu, però també el que no es diu. Per tant, no ens prenguen per il·lusos, perquè obviar la paraula derogació del text no és ni gratuït ni casual, i menys per part vostra, que al seu moment, i ho vau fer molt bé, vau recórrer la LOMCE davant del Tribunal Constitucional i vau presentar un recurs per a les revàlides davant del Suprem. Però aquesta preocupació que expressen no és només nostra. També és de les associacions de mares i pares i dels sindicats de docents, que a més troben a faltar referències explícites a la reversió de les retallades educatives recollides al Real Decreto 14/2012. Un altre punt, perquè n'hi ha uns quants d'aquest pacte que ens inquieten. Un altre punt és el relatiu a les universitats. Planteja un nou marc de taxes universitàries que vol que es tingui en compte la renda de l'alumne, cosa que representa un retrocés social. Com bé sabeu, les taxes i els preus públics han de tenir un caràcter universal. I una altra perla del text, el nou model de finançament de les universitats públiques pretén lligar el finançament universitari als resultats de recerca, docència i a l'empleabilitat de titulats i titulades. En definitiva, estan parlant de posar el coneixement exclusivament al servei del mercat. Per tant, i torno al principi, no em desvie del tema de la moció, votarem gustosament la moció que presenten, però els demanem, i el però és important, coherència, valentia i coratge per a defensar l'escola pública i la universitat pública, ara i sempre, i no rebaixar els drets de tots i totes a canvi d'un pacte que ja ho sabíem, però ahir ho vam veure, no suma.